La clau de l'èxit, amb Estrella Fuertes. Hola, què tal? La pandèmia complica la vida de tots els sectors, també del cultural, que haurà d'esperar almenys fins a finals de novembre a Catalunya per reprendre espectacles, reobrir sales i tornar a treballar. Actrius i actors, personal tècnic d'autoria reclamen ajudes directes, més inversió i mostren el rebuig a aquest tancament i a la suspensió de l'activitat escènica. I una de les moltes obres que han quedat suspeses aquests dies i que anava molt i molt bé és la flauta màgica de Mozart, que s'estrenava el 21 d'octubre amb un èxit rotund al Teatre La Faràndula de Sabadell. A pesar dels canvis d'horaris en aquells mateixos dies, de les restriccions, amb molt bona resposta del públic i pendent de funcions en altres ciutats dins el circuit d'òpera de Catalunya. Una gira que ha quedat també interrompuda per la pandèmia. La flauta màgica de Mozart amb el cor d'òpera de Sabadell, la Simfònica del Vallès i sota la direcció musical de Daniel Gil de Tejeda i direcció escènica de Pau Monterde i també de Miquel Gorriz, a qui tinc el gust de saludar avui a la clau de l'èxit. Miquel, què tal? Com estàs? Bé, hem de dir bé. Com estàs vivint aquesta situació d'aturada i també com a persona humana d'aquest planeta marcat per una pandèmia i una situació sense precedents, tan difícil, tan extraordinària? Com ho estàs vivint? A veure, ho estem vivint, gràcies a Déu, doncs, amb salut. La gent de casa i la gent del meu voltant, amics, no hem tingut cap daltabaix en aquest sentit, i això ja és molt d'agrair. A partir d'aquí, doncs, com gestionar aquesta situació que ja comença a ser llarga. I el sentiment és un sentiment de pena, és un sentiment d'incertesa. És el que tenim tots, vull dir, tothom de qualsevol àmbit ara mateix està vivint en la incertesa i està vivint amb més o menys angoixa la situació. I laboralment, doncs, nosaltres concretament també, com altres gremis i altres sectors, ara també estem aturats. Sí, perquè serà tot el mes, pràcticament, si la situació millora. El que fa falta per tornar a reactivar espectacles per al vostre, aquesta òpera, per exemple, i altres coses que m'explicaràs. Teniu alguna perspectiva de quan es podria reprendre la gira i reubicar les funcions afectades? Teniu notícies oficials, vosaltres? No. A veure, aquí el que ha passat una mica, que és potser hi ha hagut un plus de queixa que jo crec que justificada, és pel fet que 4 dies abans, una setmana abans, va haver-hi la qüestió horària, la qüestió del toc de queda, que en un primer moment, doncs per l'hora que s'havia posat no es podia treballar i després es va posar una hora més, de manera que, en definitiva, la gent podia anar a les funcions i nosaltres canviàvem els horaris, rectificàvem totes les programacions mitja hora abans o una hora abans o recol·locant-ho en altres franges horàries, podíem seguir funcionant. I així es va fer durant aquella setmana, no sé si va arribar a ser una setmana o no. Amb el merder que això implica, perquè això és un merder de can Déu, perquè no és fàcil per part de tots els teatres reprogramar tot, canviar hores, avisar al públic, retornar potser entrades, etc. Tota aquesta feinada, perquè al cap de 4 dies ens tanquin, és el que afegeix una miqueta d'emprenyament, ja més del que portem tots plegats, el tema, no? Perquè si al cap de 4 dies m'havies de tancar, potser em podies haver tancat ja. I els nervis i tot plegat, no? Jo crec que això ha estat desencertat, però forma part d'aquest nivell d'improvisació, de poc coneixement també dels àmbits de treball de cada sector, de com són les nostres feines, de quines necessitats tenen les nostres feines. I això és un problema. Llavors es prenen decisions una mica generalistes o una mica improvisades. Tots entenem que estem en una situació. Partint d'aquí, hauríem de mirar d'afinar una miqueta perquè ens hi va la salut i el treball
del poble, de la gent. Doncs ara parlem d'aquests dos àmbits, la salut i el treball. Comencem per aquestes mobilitzacions al sector de la cultura, reclamant aquestes ajudes, que torni l'activitat cultural, reivindicant això que deies, que la cultura és treball, que hi ha una distància, un desconeixement sobre el que és la cultura, que és indústria, i reclamen que es materialitzi aquest pacte d'estat que es va comprometre ja el ministre de Cultura i Deportes, José Manuel Rodríguez Uribes. Doncs bona part del sector de la cultura i també l'Associació Espanyola d'Orquestres Simfòniques reivindiqueu que es mantinguin obertes les sales i es pugui treballar. Però la situació epidemiològica no va en aquesta línia. I jo et vull preguntar, països com Alemanya, Regne Unit, ara se suma Grècia, estan tenint confinament rigorós. També han tancat teatres, auditoris, fins al desembre. I ahir mateix la consellera de Cultura, Àngels Ponsa, confirmava que tot aquest mes continuaríeu aturats, aquesta activitat escènica, que hi ha possibilitat de reobertura els últims dies de novembre o els primers de desembre si es compleixen els requisits sanitaris. Què passarà si el Covid segueix la transmissió amb virulència o si seguim com ara? És complicat, eh? Sí, realment és molt complicat. En tot cas, jo no tinc coneixements per poder realment aclarir o dilucidar o determinar si és oportú tancar o si s'ha de mantenir obert, no ho sé. Francament no ho sé. Sí que a la majoria de països s'està tancant les activitats culturals i el teatre també. El que sí que puc assegurar, i ho puc assegurar perquè ho hem viscut durant 2 mesos a Sabadell, tant pel que fa a l'Escola d'Òpera de Sabadell com per part de la producció, en aquest cas ja arrencant el que és la nova Fundació Òpera Catalunya, que fusiona feliçment, penso, el que és Amics de l'Òpera de Sabadell amb la Simfònica del Vallès, per tenir més força i tenir més presència, si és possible. I que els esforços que s'han fet a tots nivells, sobretot per part de l'equip tècnic, dialogant, parlant amb tots els sectors implicats, especialment els ajuntaments, especialment tot el que eren els protocols que s'havien de complir, com fer entendre a tota aquesta gent que ens posen protocols quines són les singularitats de la nostra feina, que no és fàcil. Puc dir que les mesures que s'han pres i que estic segur que s'han pres a tots els teatres d'aquest país no poden ser millors enlloc d'Europa en aquest moment. N'estic segur. N'estic segur i puc donar-te tots els exemples que vulguis. Des de tenir un equip mèdic amb 2 metgesses durant les 2 setmanes d'assajos generals de teatre fins a proves sistemàtiques de tota la companyia, que vol dir més de 90 persones entre la simfònica, el cor, els solistes. Contem que la flauta són 15 solistes i com que tenim 2 cas són 30 solistes. Proves a tota aquesta gent, proves que han estat finançades per la pròpia productora, cosa que no ha passat a altres llocs. Mascareta tinc entès també. Els músics amb mascareta i s'ha cantat amb mascareta. És així? Sí. Amb mascareta, molt estrany, però s'havia de fer. I els cantants fins a l'últim moment han estat amb mascareta i en les representacions es treien les mascaretes. Quan entraven a escena, immediatament que sortia d'escena, es tornaven a col·locar la mascareta. Mascaretes que, per altra banda, he de dir que estaven proporcionades, les FFP2, per la producció. No cada cantant o cada tècnic o cada s'havia de buscar la vida, com ha passat i passa a molts llocs. I tot ha de dir, passa en un lloc com és l'Òpera de Sabadell, que és una entitat bàsicament modesta, però que en aquest sentit ha estat absolutament encomiable. I és molt i molt d'agrair. Les mesures que s'han pres, repeteixo, no poden ser més. La logística per poder els regidors del teatre, el gran Jordi Galobar, juntament amb el nostre cap tècnic, el Raül Vilasi, han fet un treball de planificació, de logística, per com entrar i fer sortir el cor i la simfònica i els solistes sense que coincideixin. No us ho podeu imaginar. I s'ha fet amb ganes, amb il·lusió, s'ha fet rigorosament. Ara, si em dius no és suficient, és un risc que mantinguem l'activitat, no ho sé, jo no puc assegurar. El que sí sabem també és que no hi ha hagut cap rebrot
significatiu ni molt menys a cap dels teatres ni de les activitats culturals del país des que va començar aquest malson. Això és una realitat. És veritat que tu deies, a Europa s'estan tancant els teatres, s'està tancant l'activitat cultural. Sí, però també s'estan donant ajuts i s'està donant suport i també la mateixa indústria, infraestructura cultural és 50.000 vegades més potent que la nostra. El que vull dir és que ni a nosaltres ni a ningú no se'ns pot dir deixi vostè de treballar i ja viurà vostè de l'aigua del cel. Heu adaptat totes les mesures possibles, heu demostrat aquesta capacitat de produir en temps tan complicats, de crear i portar a l'escenari aquesta flauta màgica amb un èxit rotund. I és que el públic respon, a pesar de la incertesa, de la inseguretat, el públic ha respost i hi ha una necessitat de consumir cultura. Ha estat emocionant, o sigui, fins i tot. Ha estat molt, molt, molt emocionant, perquè veus que fas tot aquest esforç i que no només hi ha resposta, sinó que hi ha una resposta que no te l'acabes, diguem-ne, que hi ha ganes i que la gent, en el tant per cent que es podia, omple les sales. Va ser una alegria molt gran quan es va fer al juliol la convocatòria per les audicions per entrar a l'Escola d'Òpera. Sí. I aquest any realment pensàvem, saps que tenim gent tant d'arreu de l'estat espanyol com també de l'estranger, que durant els gairebé 25 anys, que l'any que ve farà 25 anys que es va iniciar aquest projecte a l'Òpera de Sabadell, i pensàvem, hosti, aquest any potser tindrem 4 gats o potser no tindrem prou de gent. A més, el cas de la flauta, que et dic, són 15 solistes, 15 rols, no? Trobar que aquest any, per exemple, vam tenir més audicions que en els últims 3 o 4 anys. Vam tenir més de 60 per poder entrar a la producció de la flauta, i això va ser molt reconfortant i ens va donar molta empenta. Doncs així sonava, Miquel, el Dia Mundial de l'Òpera, 25 d'octubre, a Sabadell. Aplaudiments, llargs aplaudiments. El dia 25 d'octubre, Dia Mundial de l'Òpera, Dia Internacional de l'Òpera, al Teatre La Faràndula de Sabadell. Miquel, què sents? A veure, jo escolto això i torno a sentir el que vam sentir tots en aquest moment a l'acabar la flauta. Ningú, francament, pensàvem que arribaríem a estrenar la flauta màgica. No? No, perquè, a veure, hi havia tota l'empenta possible. El que passa és que era tant... Tots els meus companys que han estat treballant durant aquests temps saben a què em refereixo. És ben bé el que dia passa any empeny. O sigui, tornaves a casa i deies un dia més. Demà què passarà? Anaves demà i tornaves a casa i deies un dia més. I així cada dia. Jo sé que se'm posa la pell de gallina, de veritat, quan arribes a estrenar i tot va bé, a més, i amb aquesta resposta del públic és molt d'agrair, m'emociono molt. Parlem de les reivindicacions del sector en quant a les inversions. En alguns casos, en aquest espai s'ha posat damunt la taula la necessitat que ara, en aquests moments, es revisin les ajudes, les subvencions que van a grans festivals que no poden executar els projectes pels quals han tingut aquestes subvencions i que aquests diners es destinin a productores més petites i sobretot a les treballadores i treballadors, als autors i als creadors. I també s'ha parlat de la necessitat que els diners ara, les partides pressupostàries, es destinin als continguts, que importa tant o més que el pressupost en què es gasten els diners. Com ho veus? Jo quan em referia abans al fet de que si et fan tancar la persiana alguna cosa t'han d'oferir a canvi, evidentment ho deia per tots els sectors que es troben en aquesta situació, perquè amb això hem d'estar agermanats i hem d'anar plegats. Podem... i els agradaria a molts, és entrar nosaltres en discussió, saps, amb els restaurants o amb qui sigui, perquè tu tens obert i a mi em deixen i tu no em deixen. No. Aquí no hi hem de caure mai dels mais, això per una banda. I per l'altra banda, escolta'm, jo no entraré en la lletra petita. Jo no sé si era Bertolt Brecht que deia que la misèria només engendra misèria.
I llavors aquí ens podem tirar els cabells, podem dir que si això hauria d'anar cap aquí, que si aquests diners millor podrien anar cap allà, que aquells necessiten més que jo més que els altres, però aquí és un problema de misèria estructural, de misèria de valor del que és la cultura i del que és el teatre. N'hi ha hagut les infraestructures, els diners, el suport suficient, no hi ha estat ni abans, ni hi és ara, ni sembla que hi vulgui ser. En resum, és evidentíssim que la cultura en aquest país importa una merda. No tinc altra manera de dir-ho. I sobre això, o ens plantegem tots plegats què fem, o si no, som on som i més val saber-ho i dir-ho. És evident que ara, com la sanitat, l'educació, la cultura necessita regular-se. També el sector de la sanitat és un altre món, que algunes entrevistes que aniran sortint perquè estem en una transformació inevitable. Potser aquesta pandèmia també porta un canvi de paradigma que esperem i que necessitem en diversos sectors de la societat, també el vostre. M'encantaria pensar-ho. El que passa és que estem ja... Crec que hi ha un nivell de desil·lusió i un nivell de... Ara quan ens van tancar, per exemple, amb molts companys per Twitter o per les xarxes, deien com us sentiu, no? I molts coincidíem que ens sentíem tristos i enrabiats, no? Era com una tristesa rabiosa o una ràbia trista, no sabíem ben bé com fer-ho anar. És molta ràbia i molta tristor, perquè a veure, ahir encara llegia, no? I és públic i notori. No s'està donant suport, hores d'ara, no? Des del setembre o des de... No. O sigui, hores d'ara, suport a l'assistència sanitària en aquest país. Algú pot explicar per què encara hores d'ara, sabent tot el que sabem, passant tot el que ha passat, per què l'assistència primària es troba encara com es troba i ningú fa ni un pas per solucionar-ho? Algú pot explicar per què no es posen els rastrejadors que calen per resoldre aquesta situació? Algú pot justificar-ho, això? Jo crec que no. Jo ahir ho penjava en el Twitter. O sigui, què hem de fer al poble? Què hem de fer els ciutadans? Digueu-nos què hem de fer perquè feu el que cal fer. Aquesta setmana, empresaris i associacions del sector de la cultura han signat un manifest on es reivindiquen ajudes directes i més inversions. Quina valoració en fas pel que fa a aquesta reclamació de més pressupost? També, per altra banda, en el manifest que s'ha dirigit al ministre, reclamant també ajudes directes i més pressupost per la cultura, el 3,2% del Fons de Recuperació Europeu, proporcional al que la indústria cultural aporta al PIB, i quina és la teva opinió sobre el fet que a Catalunya hi hagi el compromís de la consellera Àngels Ponsa dels 750 euros d'ajudes a tothom que ho sol·liciti i, si això s'allarga, fins i tot repetir-les. Com ho veus tot plegat? Sí, em sembla que és una bona cosa, però torno al mateix. Vaig a una cosa més de fons, repeteixo, la misèria només engendra misèria. Tenim un problema greu que parteix de l'educació. I això ho repeteix molta gent, i gent sàvia, i des de fa molts anys, i des de fa molts segles fins i tot. Però és que no hi ha una altra, i això o fem que sigui possible, o pressionem també en aquest sentit, educar-nos i educar el poble, educar la població, o si no, no ens en sortirem. Perquè hi ha un problema de cultura, però hi ha un problema d'educació. Hi ha un problema que no es promou aquest àmbit. Se'n promouen d'altres, perquè són econòmicament més rentables i mai no s'ha apreciat el bé cultural, el bé que potser no és tan econòmic, que també ho és, perquè si ens ho permetessin i si hi hagués ajudes es podria arribar a fer una indústria. A altres països hi ha una indústria. Londres és un dels grans atractius del teatre i és una gran indústria i fa molts diners. Però i tant de bo que poguéssim tirar per aquí també. Però si no, hi ha una altra riquesa, que és una riquesa que sembla que no val, de la pròpia cultura, del fet cultural en si. I això és el que ens diferencia també de països com França o Alemanya. Perquè allà hi ha un teixit cultural. Realment la gent es creu, des del ciutadà fins al governant, es creu, perquè ho viu així realment, que la cultura és necessària. I aquí es van donant pals de cec, i ara dic que és necessari, i ara dic que ho tanco, i ara dic que és més important
anar a missa. Sí, ara donaran unes ajudes que seran poques i que no arribaran a res, però si hem d'aprendre alguna cosa, hem d'anar al fons del tema. I per mi el fons del tema és aquest. Educació i conscienciació sobre el que significa la cultura socialment. Per cert, també la consellera s'ha anunciat que hi haurà una campanya de promoció de la cultura, una campanya de comunicació. Aquí estem parlant d'educació, però, Miquel, que sí? Sí, no, sí, moltes gràcies. És que, perdona'm, ho entenc, és que és la seva obligació. Vull dir, què sembla? Que hem de dir que hem d'estar com agraïts o de dir, guaita, que bé que fan ara? No, perdoni'm. O sigui, la seva obligació és això, és assistir a la cultura i és invertir. Invertir també diners, perquè si no tot són paraules buides. No sé, vull dir, quan hi hagi una aportació de diners per cultura digna i correcta, llavors ja la gestionarem. Comencem per aquí, i si no, perquè d'on venim? A veure, venim d'un pensament que és que nosaltres, que la gent de la cultura, i especialment la gent del teatre, vivim subvencionats i vivim del cuento. Si la mirada sobre la nostra feina amb un tant per cent molt elevat o el que es fa córrer és aquesta imatge, que som uns dropos que fem això per no treballar. O com comentava un periodista en una xarxa social, quan el Jordi Pujol va anar al Teatre Nacional i els va preguntar als actors, no sé quina hora era, si l'auca o els començaments, diu, està molt bé això que fan vostès, però després de què treballen? Ells estan aquí. I a sobre nosaltres hem de justificar que fem una bona gestió dels diners. Evidentment que fem una gestió de la misèria, si no, no existiríem ja. Aquí hem de tenir en compte una cosa. Les crisis no desapareixen per art de màgia. Nosaltres arrosseguem, en aquest aspecte que estem parlant ara, arrosseguem i molt la crisi anterior, quan es van haver de començar a rebaixar catxets, a rebaixar sous i a començar a treballar gairebé pagant per treballar. I aquí es va perdre molt. Aquí vam perdre el llistó. I és un llistó. Infravalorar la pròpia feina és el pitjor que es pot fer. Perquè es torni a valorar no es fa ni en 2, ni en 6, ni en 10 anys. I encara trobem en aquesta situació. Amb tot el que s'està posant damunt la taula, Miquel Gorriz, sembla clar que venen canvis. Potser aquesta pandèmia, ho deia abans, que tant ens està traient, probablement serà detonant d'una transformació també en el model estructural del vostre sector, des del fons, com dius, perquè es consideri la cultura, com dius, una indústria potent, amb la maduresa que això significa, no? Com a forma de vida per molts de vosaltres, implicarà que potser en quedareu menys, perquè sí que és cert que no tothom pot viure d'aquesta feina. No sé si és el cas de Miquel Gorriz, hi ha molta gent en aquests moments, ho estem veient, que està patint i que necessita i demana per menjar perquè no pot viure de la feina de la cultura escènica. Tens esperança que s'avançarà ràpid, que aquesta transformació arribarà en aquest país? Vols que et sigui franc? Sí. No. No, perquè s'han de canviar moltes coses. A veure, el que sí que vull pensar, i allò que crisi vol dir canvi, això està per suposat. Vull dir, les coses no crec que siguin mai més igual. Les coses seran diferents. Ara, insisteixo, hi ha unes qüestions de fonaments, una qüestió bàsica, fonamental, que és sobre la que s'ha de reflexionar, i no veig jo que hi hagi... que el camí vagi per aquí. Tant de bo, l'esperança mai no es perd. Comptem amb una cosa, també. Ara hi ha molta gent que ho està passant molt malament i això ens pesa molt a tots i sobretot a la gent que més o menys aquests anys hem anat treballant sempre a tranques i barranques, però per això tinguem en compte que nosaltres també hi estem força fets en això. Vull dir, ara ha vingut un daltabaix fort, però a mi no em sap greu ni em fa res de dir el que m'ha passat tota la vida. Jo abans, quan m'ha esclatat la pandèmia, al març, portava mig any sense treballar. Jo habitualment estic temporades llargues sense treballar, jo i moltíssima gent. Això és normal, s'ha convertit en normal. Que ara ens hem quedat sense feina, no? Perdoni'm, jo quan va arribar això, jo i centenars, ja no en teníem de feina. Per això em refereixo, sense desmereixer la gravetat de la
situació, evidentment, que això és un problema estructural. És un problema que va més enllà de l'ara mateix. I que necessitarà un temps per a aquesta transició. Molt, perquè el nivell de desvalorització de la nostra feina que es va produir a l'última crisi no està ni molt menys superat. Vull dir, encara estem en aquesta mentalitat que va portar la crisi de, escolta'm, però si això m'ho feies per 5 i ara en vols 10. I arrosseguem això, i això va ser molt greu, i és molt greu, i això encara està aquí. Hi ha molta crítica d'Europa cap a Espanya, que ara serà el país que més rebrà, econòmicament també, per la dependència turística, però també per aquesta gestió, mesures no suficientment contundents, com per exemple els sanitaris que tinguin el que han de tenir, l'atenció primària. Et sembla que aquestes reivindicacions s'han de dir més en veu alta? Sembla que aquestes reivindicacions de base les tenim tots molt clares, i siguem del gremi que siguem. Vull dir, la manca de suport encara, insisteixo, a dia d'avui de l'assistència primària és un problema greu i que hauria d'avergonyir a tots els polítics d'aquest país. La manca de rastrejadors, que encara estiguem parlant i que sigui una realitat que ens manquen rastrejadors, hauria de fer envermellir, com a mínim, a tota la classe política d'aquest país. És que això no es pot tolerar més. És intolerable. Ningú, cap individu d'aquesta població, cap ciutadà entén això. Anem acabant, Miquel Gorriz, tant de bo que pugueu tirar endavant els espectacles suspesos i la flauta màgica, que tiri endavant. Jo voldria dir que amb l'esforç de moltíssima gent hem fet una flauta màgica dirigida pel Pau i musicalment pel Daniel Gil de Tejada, amb la Simfònica, realment estupenda, realment preciosa. Jo voldria que es puguin quadrar les dates, que es puguin gestionar les coses perquè les funcions de la gira que han quedat penjades es puguin fer, perquè és d'agrair el treball magnífic que ha fet tot el cast, un cast que és de casa, de gent super talentosa, que assistir al naixement d'un primer rol, d'un treball, és com un part que no oblides de la vida. I el Carles ha dibuixat un Papageno, per mi, d'antologia, o en Marc Sala, o la Serena Sáenz, o la Sara Blanc, amb una reina de la nit espectacular. Una producció, com sempre, austera, minimalista, senzilla, però amb ganes d'impactar i amb ganes d'explicar bé les històries. Em deixo molta gent, la Mare Esteve, el Pau Armengol, tota la Simfònica. És una flauta que és un miracle que hàgim pogut arribar a estrenar-la i per això estem tots molt contents i hem estat molt agraïts i ho estem. Jo demanaria que els espais on estava programada, per poc que es pugui, es faci els possibles. Nosaltres, imaginació per adequar-nos al que sigui no ens falta i això ens ho hem demostrat a nosaltres mateixos. I també a totes les companyies que han vist el seu treball aturat, nosaltres també en el cas de Transbord, de l'escriptor Sebastià Portell, que havia d'estar fins a final de novembre al Teatre d'Acadèmia, una obra que parla de la identitat de gènere, de la problemàtica trans, amb l'Assun Planes i un Marc Joy absolutament fora de mida. I com tots els companys, que aquests treballs que han quedat, que porten tanta feina i que han quedat aturats puguin tirar endavant. Doncs que soni la flauta màgica, que això es presagi de coses bones, Miquel? I que torni aviat als escenaris aquesta joia de la música escènica de tots els temps, la flauta màgica de Mozart, una obra de l'òpera romàntica alemanya, una obra d'art, Miquel Gorriz. Que soni aquesta flauta màgica també per aquest Teatre Acadèmia i per tots els projectes i les històries que suposen l'esforç de tantíssima gent com tu i com tantes persones, centenars de milers de persones que es dediquen en aquest país a crear històries, a portar-les a l'escenari, a explicar cultura, a transmetre, a educar i a contribuir a la transformació social, perquè sense cultura no es pot entendre la importància de la cultura. Exacte. Jo, com sempre, vull agrair-te l'interès que has posat sempre en la nostra feina, en el nostre àmbit,
i en el cas demostrat també per la meva trajectòria i per mi. Moltes gràcies, de veritat. Miquel, m'emociona que em diguis això perquè jo em sento agraïda per vosaltres i sempre al costat de la cultura, de tota la cultura, però especialment la cultura escènica. Fa 10 anys, aquest 21, farem 10 anys de la clau de l'èxit i amb les nostres dificultats, com tothom, en aquests moments també tirem endavant i creiem en la cultura, creiem en vosaltres. Així que gràcies a tu també i una abraçada i que soni un fragment d'aquesta flauta màgica que havia d'anar al Palau de la Música, si no m'equivoco, el 14 de novembre, És correcte. Doncs aquest és el fragment que des del Palau i des de l'Orquestra Simfònica del Vallès es va triar per l'anunci d'aquesta data que queda de moment suspesa però que esperem que aviat torni també al Cursal de Manresa, a Reus, que em sembla que teníeu les entrades exhaurides. Sí. I que torni a sonar la flauta màgica. Una abraçada des de la clau de l'èxit i bona sort. Fins aviat. Moltes gràcies. Fins aquí l'entrevista avui al director d'escena i també dramaturg Miquel Gordiz, que participa en aquesta flauta màgica, última òpera de Wolfgang Amadeus Mozart, una de les creacions estel·lars del repertori operístic. Van estrenar el 21 d'octubre, van poder fer les funcions al Teatre La Faràndula de Sabadell, però han quedat aturats per la situació de la pandèmia. Miquel Gordiz, que està participant en la direcció escènica amb Pau Monterde, Daniel Gil de Tejada amb l'Orquestra Simfònica del Vallès i amb el cor d'Amics de l'Òpera de Sabadell, als qui vull enviar una forta abraçada i molta sort, que es pugui reprendre aquesta gira dins el cicle d'òpera a Catalunya i que arribi també, com estava previst, al Palau de la Música Catalana. És tot, gràcies per escoltar. Estrella Fuertes. La clau de l'èxit.